Després de 13 discos amb Sopa de Cabra i dos amb els Miralls de Dylan, Gerard Quintana va estrenar la seva faceta com a músic en solitari i des de llavors ja ha publicat més d'un disc. El proper dissabte 6 de març, Gerard Quintana actuarà al Casal de la Nova Aliança de Mataró presentant els temes del seu De Terrat en Terrat dins el cinquè cicle de Músiques Tranquil·les. A diaridelamusica.com hem aprofitat el seu dia de promoció per la capital maresmenca per descobrir com es presenta la seva visita a casa nostra. No sóc conscient per què, però la qüestió és que som aquí i que venim d'alguna manera en un moment en el que també em sento tancant un cicle, no? Cobrint aquest cercle, la vida sempre dona voltes, no? Jo dic pel disc, pel treball De Terrat en Terrat que vinc a presentar aquí, al Mataró. És un disc que veu del carrer directament, no? I nosaltres vam començar bevent del carrer també, no? Ens vam conèixer en una casa ocupada, tots aquells primers discos. Doncs tota aquesta sensació és recuperada. Aleshores, bueno, és el moment de tornar a Mataró. Camisetes de Puyol, Gaudí, Torella, ai, ai, quines ganes de jugar. Fent un repàs a la teva discografia, es veu clarament que has cantat a molts pobles i ciutats de Catalunya. Ens pots explicar per què ara t'has decidit per... És veritat, al llarg d'aquests anys he cantat a l'Empordà, a Girona, al carrer dels Torrats... He sentit que arribava el moment de parlar-ne, però la voluntat no era en primer lloc parlar de Barcelona, sinó més que el sistema era el que era, que el capitalisme era l'únic que havia possible. I en principi jo sortia a buscar aquesta sensació de crisi, de palpar-ne doncs, els efectes o veure com estaven canviant les coses, i vaig acabar seduït per la ciutat, per Barcelona. Em semblava que era el lloc on podia burxar més aquest caràcter canviant. La imatge que tens d'un lloc és més la que recordes al cap dels anys que la que és, de veritat, no? I bé, Barcelona ciutat, Barcelona en colors, Barcelona em va sorprendre. Els carrers estan tallats, avui hi ha manifestació. Què et sembla la proposta de Músiques Tranquil·les? Venia a tocar aquí a Mataró amb el Músiques Tranquil·les, amb una programació on hi ha la Maria Coma, on hi ha el Quim, on hi ha el Quico, el Pi de la Serra, o sigui, tan transgeneracional, no? On hi ha, fixa't, la generació del Quico, Pi de la Serra, i de la cançó, i dels 16 jutges, i després el Quim i Portet, que representa un altre moment i una altra generació, i que representa aquella torna que va haver-hi, no? Com a fenomen musical, després de la iniciativa que va portar Catalunya durant els últims anys del franquisme, després més de la democràcia, amb la música i amb la cançó i tot això, i la Maria Coma, que representa un altre moment, no? I segurament poder enfilar amb normalitat tots aquests moments diferents de la història musical d'un país és collonut, és una sensació de salut. Primer Sopa, després un cantant intimista, i ara ets un reporter de la ciutat. Això no pot despistar la gent? Sí, el risc de confondre la gent sempre existeix, però més val que estigui confós a la gent que no tu, no? Saps? Només faltaria que la gent ho tingués claríssim i tu estiguessis confús, no? Encadenat al mateix personatge que va ser una vegada. Aleshores, jo podria estar vivint la vida que vaig ser un dia, no? La vida que vaig tenir un dia, en la qual, doncs, em va tocar viure un paper amb una gran popularitat i amb una banda que es deia Sopa de Cabra, i hagués pogut quedar aquí, però evidentment he de ser conseqüent a mi mateix i seguir una evolució, no? Aleshores, ara em sento en un moment segurament més alliberat, en el sentit que segurament puc ajuntar moltes coses que a vegades em semblava que potser havien de quedar fora de la música. Ni la família ni el descans, san. I per acabar, cap a on apunta el futur de Gerard Quintana? De fet, ja em ronda pel cap a un proper projecte, passa que vol feina. I segurament representa molt, no?, tot plegat. Un proper disc es podria dir de ciutat en ciutat. I cada cançó seria part d'aquest viatge, cada cançó podria ser diferent i respondre a les influències d'aquella pròpia ciutat
i jugar amb els músics d'aquell lloc. El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència aprovada.